Hola, anem a veure com pujar una tasca de Scratch al Classroom. Vale. Bueno, anem a veure. Primer de tot, se suposa que aquesta tasca la fem en les fitxes tal com us vaig dir i hem de posar el nom de la tasca el nom de la fitxa. Per exemple, hi ha una tasca que es diu girs. Li posem el nom i ara, pues, per exemple, seguim les instruccions de la tasca, el que sigui, 15 diu per exemple que giri 15 graus, pues, per exemple i que ho repeteixi 10 vegades, vale? Va, suposem que això sigui la tasca que ens demana de gir, vale? La tenim ja feta, tenim el moixet aquí i cada vegada que donem aquí a la bandera, pues, gira 15 graus 10 vegades, per tant 150 graus. Bueno, va, i ara què fem? Bé, primer de tot hem de desar la tasca, i anem aquí a la dreta, desar la tasca. Va, ja la tenim desada. Però això on està? Això està al servidor, l'ordinador internet on està allotjat l'Scratch, vale? El servidor on està scratch.me.r, d'acord? Vale. I nosaltres què podem fer? Nosaltres podem posar aquesta tasca, aquest fitxer que s'ha creat, el volem posar al Classroom. Per poder-lo posar al Classroom, el que hem de fer és crear, o sigui, baixar aquest fitxer al nostre ordinador. Ens anem aquí, aquest menú, fitxer, i desa el teu ordinador, o sigui, el meu ordinador, vale? Desa el teu ordinador. Això ens demana on ho volem deixar. Per exemple, li posem aquí no sé, de l'assignatura TQ, per exemple, val? I ens crea aquest arxiu girs.sb3 Scratch, vale? Molt bé, ho gravem i això ho tenim a la nostra carpeta. Si anem show in folder o mostra la carpeta, veurem que aquí tenim l'arxiu girs.sb3. Va, molt bé. Ara què fem? Anem al Classroom de la nostra matèria, anem a la nostra tasca, per exemple aquesta, una tasca inventada evidentment, i dono aquí afegeix o crea. I dono a fitxer, i ara ho he de penjar des del meu ordinador, vale? Em vaig a Browse o Navega, el que sigui, me'n vaig a la meva carpeta on ho he deixat, que ho he deixat a TQ, i me poso i trio el fitxer girs.sb3. Espero que s'apugi, s'està pujant. Ja està, i l'únic que he de fer és, bueno, com que aneu d'anar ficant, doncs aneu ficant aquí. Afegeix o crea, no sé quantes vegades, i doneu més vegades fins que la tasca estigui completada. I després li doneu entrega i ja està, d'acord? Vinga.